Els membres de la coalició PSM-Iniciativa Verds Entesa s'han traslladat avui fins a Sant Jordi. Allà, els candidats a l'Ajuntament de Palma han defensat la revisió del Pla General per protegir les zones rústiques que encara sobreviuen a les rodalies de ciutat. Asseguren que tant el paisatge com l'estil de vida que l'acompanya és un bé d'interès general que s'ha de defensar. La ciutat de Palma no pot seguir creixent més, ocupant més i més sòl. Tenim 23.000 habitatges buits a Palma i tenim prou sòl urbanitzable dins la zona urbana consolidada com perquè sigui necessari seguir creixent cap a dins el sòl rústic. Per això anuncien que es podrien desclassificar alguns terrenys que ara per ara són urbanitzables.